Hola internet, què tal? Aquest vídeo és molt curt i molt improvisat, però és que veient la detenció ara dels 7 membres del CDR, estava pensant fins a quin punt és eficient i eficaç la propaganda d'estat quan tens la capacitat d'emetre un missatge oficial i a la vegada tens la capacitat de detenir i a la vegada tens la capacitat de legislar, no? I això és el que passa amb el poder aquest més al cor de l'estat espanyol, que té tots aquests poders a la vegada. Passa el següent, posem el cas que tu ets algú d'Extremadura o de Sevilla o d'on sigui i no tens absolutament cap idea del que passa més enllà del que veus. Evidentment que t'espanta la possibilitat de que hi hagi una situació violenta. Si ets una persona que viu en aquest context i saps, a diferència d'algú de fora, doncs saps que aquí no hi ha violència, que l'independentisme és pacífic, que no passa res, però no coneixes les persones en concret, ni formes part de cap CDR, ni ets una persona molt mobilitzada, igualment et generarà una mica de neguit. Al principi diràs, mira, ja estan una altra vegada amb la repressió i tal, no? Però després potser pensaràs, hòstia, però, bueno, això del manipular no sé quins objectes ja em sona raro, bueno, i si els han detingut, bueno. I aquí comença el dubte, i aquest dubte és matador, perquè arriba, jo crec, fins i tot a vosaltres que esteu veient aquest vídeo, a qualsevol persona, tothom davant de la propaganda constant d'estat, derribant, dia a dia, matxacant amb una idea, te l'acaben fent sentir com a certa. És un efecte pràcticament impossible d'evitar, no? Tot el rato tens la guspira de pensar. Bueno, i si al final sí que estaven muntant alguna cosa, no? I no és veritat, no és així, mai és així, però hi ha solucions. El gran aval aquí és la informació i la memòria. Si tenim una mica de memòria, serem més capaços de desxifrar quan ens estan fotent el pèl. Us poso alguns exemples, d'acord? Antonio Reguera era un neonazi que es gravava amb armes i disparant a YouTube i feia com apologia feixista i càntics nazis i tenia, es veu, un arsenal descomunal d'armes a casa. Entre altres coses, tenia substàncies i maquinària explosiva, no sé quants grams d'un material per explosions, fusils, rifles, pistoles, revòlvers, etc. Mai va ser dut a l'Audiència Nacional, ni tampoc va ser acusat de terrorisme. Va ser condemnat finalment a 4 anys, després de que se li reduís la pena de 11 a 4, en va acabar passant 0, ja que se li van commutar per treballs, diguéssim, socials. O un grup neonazi valencià que es feia dir Frente Antisistema. Aquest grup venia armes per internet, feia caceres humanes contra homosexuals i immigrants i activistes d'esquerres, i un dels membres era l'antic assassí de Guillem Agulló a l'any 93, que per cert també va passar al final 4 anys només a la presó. Doncs els van detenir, van incautar una quantitat abismal d'armes i el 2014 van ser tots absolts. Dues coses bastant curioses. Una és que es van anul·lar totes les converses telefòniques on representava que es condemnaven, i dos, la Guàrdia Civil, en el moment de fer la seva detenció, va requisar les armes, però van admetre que les van destruir totes per error. És fort, però és així. Per cert, desendreçadament, però recordo que van cremar l'Ateneu Popular de Sarrià i van escriure, entre altres coses, Estáis muertos CDRs, i a dia d'avui hi ha 0 detencions i una investigació, jo crec que nul·la o arxivada, perquè no s'ha sabut absolutament res més des de fa ja gairebé 3 anys. Aquí sí que es va detenir molt ràpidament, van ser els 2 titellaires de Granada que van fer aquella obra de titelles a Madrid en les que un titella tenia un cartell que posava Gora Al-Qaeda, i això va generar una acusació d'enaltiment del terrorisme i van anar a la presó i van ser acusats a l'Audiència Nacional. Us en recordeu del senyor que pretenia atemptar contra Pedro Sánchez, el qual es va voler deixar molt clar que era un lobo solitario, era un senyor solitari, no tenia amics? Doncs bé, aquest senyor que pretenia atemptar contra Pedro Sánchez tenia un arsenal de 16 armes. Manifestó que estaba dispuesto a sacrificarse por España y que en todo caso no tenía ningún inconveniente o ningún miedo en las consecuencias que esto podía tener. L'Audiència Nacional en aquest cas no va considerar que aquí hi hagués cap mena d'indici de terrorisme, ni d'enaltiment, ni de res. Per cert, el Lobo Solitario, aquest senyor solitari, que el veieu condecorat per la Guàrdia Civil. Al desembre del 2014 es detenen 11 persones i són enviades a presó incondicional amb càrrecs superdurs de pertinença a organització terrorista. Els Mossos van afirmar en aquell moment que havien desarticulat una organització terrorista anarquista. L'operatiu ha començat de matinada i més soroll que l'ariet rebentant la porta l'ha fet l'etiqueta d'organització terrorista anarquista.
amb què els Mossos d'Esquadra i l'Audiència Nacional associen aquestes detencions. He qualificat l'anarquisme de violent perquè té diferents expressions. Aquesta és una expressió que ha tingut manifestacions presumptament violentes a través de la col·locació tramesa d'artefactes. I he volgut diferenciar-ho clarament, que hi ha altres expressions del món anarquista que no tenen aquesta derivada, aquesta component de violència que sí té aquest entorn. En total, en diverses operacions es van detenir a 33 persones. Aquesta era la gran por social que havíem de creure'ns llavors, no? Que va consistir bàsicament en desarticular tota una xarxa política de centres i de persones. O, per exemple, el 2007, la Núria Pòrtoles, una activista gironina que va ser condemnada després de que durant un control rutinari en un cotxe li trobessin una llibreta blava amb 3 adreces d'administracions públiques. Això va suposar una prova suficient com per acusar de terrorisme. Per cert, aquesta detenció es va fer amb els Mossos sota les ordres d'iniciativa. Ahí queda eso. O el Nahuel, del grup Straight Edge de Madrid, bàsicament anarquistes vegans, que va estar 1 any i 4 mesos en presó, sovint en règim d'aïllament. En el cas del Nahuel, una sopa i productes de neteja eren indicis clars de tinença d'explosius, i la frase Goku vive, la lucha sigue era suficient com per acusar també d'enaltiment de terrorisme. Evidentemente mi caso se hizo famoso tras el tuit ese de Goku vive, la lucha sigue, que se consideró terrorismo. Goku vive, la lucha sigue. Sí. Goku de Son Goku. Sí. Se consideró terrorismo. De Son Goku, de les boles de drac, saps? És que és flipant, jo a vegades no ho entenc. I el Chasu, i la Tamara, i l'Adri, i ara els 7 membres del CDR. En definitiva, no es tracta ni d'una qüestió arbitrària. Hi ha una sèrie de gent que pot tenir armes, que pot amenaçar a altres persones en utilitzar-les, que de fet ha assassinat altres persones per la seva ideologia, que persegueix a persones pel carrer. Aquesta gent pot acumular armes, vendre-les per internet, i això al final no serà suficient per condemnar-los. I afegeixo ara que estic editant, no serà mai suficient perquè aquesta gent representa els mateixos interessos d'un sistema policial i judicial que no ha viscut mai una transició real trencadora amb el franquisme. En canvi, amb una llibreta blava, una sopa, un producte de neteja o qualsevol merda que trobin, n'hi ha prou per crear una campanya mediàtica, per destrossar-te la vida i per podar una mica la teva xarxa política i social, fer-la el més marginal possible i més difícil de mantenir. Si encara dubtes una mica i creus que en el fons sí que hi ha una certa neutralitat policial, et recomano que ho investiguis pel teu propi compte. Ja està, si t'ha agradat el vídeo, comparteix-lo, clica m'agrada i ens veiem al proper. Ciao.